Sóc jo. El mar sense onades no és el mar. Porto dies fent sopetes de no res. És que no es pesca. De debò, que no es pesca. Volem una solució! Volem una solució! Calma, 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 calma. אני יודע, אחד אלוהינו, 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 אלוהינו. Que no ho veus? És que la Marta no em contesta. Crec que m'ha bloquejat. Deixa d'estar. Sí, ja, però per què no em parla? M'ho estàs preguntant de veritat? Sí. Li va passar a una amiga meva, a la Marta. I em va explicar que la nit abans havia patit una agressió sexual. Us donem la benvinguda a Quatre Gats, el podcast literari hilarant per excel·lència. Al mòbil! Càlmate i respira! Hem fet diferents versions fins que ha hagut una final. Veure com va processar la peça, com van canviant algunes parts i com va millorant tot. Com va la festa? El fet de poder escriure aquests textos et dona l'oportunitat de saber que allò és el que vols fer.